distorsionant una mica la nostra memòria, o del tot, o esborrant-la, o introduint memòria falsa, nosaltres quedem totalment fora de lloc. De fet, no deixa de ser curiós que un dels moviments de recuperació de la història més importants fos a final del segle XIX, conjuntament amb un moviment de recuperació de la literatura i amb un moviment de recuperació de les institucions polítiques. L'independentisme com a eina política al servei d'una cultura ja neix a la primera meitat del segle XIX. No és en Bonaventura Carles Aribau, que fa aquell poema, sinó que hi ha tot un moviment organitzat que a mesura que avança el moviment de consciència política, avança el moviment de consciència literària i l'històric. I també no deixa de ser curiós que grans literats hagin estat grans historiadors. Bé, dit això, com que nosaltres hem engegat un procés cap a la independència, cap a la consecució d'un estat propi, em sembla que estaria bé arribar-hi amb memòria. A mi no té gaire sentit, sí que en té, si ara mateix signéssim la independència, jo l'afirmaria. El que passa és que l'afirmaria i aleshores, què passa? Estaríem igual que estem ara dins d'Espanya, desmemoriats, creent-nos els mites que els espanyols ens han inoculat perquè ens menyspreéssim a nosaltres mateixos i no siguéssim capaços d'articular un discurs de regeneració cultural, perquè tots sabeu que des del 1500 fins a Verdaguer allò era la decadència. Aquí no passava res. Ja ho sabeu, això, oi? Se'ns ho han dit i han dit, no, la decadència. De tant en tant surt algú i diu, no, no hi va haver decadència. El rector de Vallfogona escrivia. I va, estem salvats. Si escrivia el rector de Vallfogona, estem salvats. No, s'ha trobat un quadre de... Bé, no es tracta d'això. Es tracta que a tots els països hi havia un moviment de renovació cultural, menys nosaltres. Resulta que aneu a l'interior de la Meseta Castellana, allà tothom escriu. Vens aquí i aquí no escriu ningú. Te'n vas a Itàlia, tothom escriu. Te'n vas a Alemanya, tothom escriu. I aquí, on s'incorpora l'impremta abans de qualsevol altre lloc, no escriu ningú. Aquí que hi havia hagut un prerenaixement brutal, tothom s'explica, però com pot ser que amb aquest prerenaixement, quan arriba el renaixement, hi ha renaixement a tot arreu i nosaltres no? Això és una cosa estranya, ningú s'ho explica. Igual que ningú s'explica, ningú que pensi, ningú s'explica com és que tot aquest imperi naval mediterrani, amb els almogàvers, la conquesta de Sicília, la de Nàpols, els consolats, la ciència nàutica, els portolans, en Cresques, de cop i volta els reis catòlics organitzen l'expedició nàutica més important de la història de la humanitat i van extremenys. I ho expliquen amb una naturalitat escruixidora. Bé, jo suposo que aquí estem davant d'un pensament màgic i un pensament científic. Diuen que el pensament màgic és el que ha de fer creure el que és inversemblant. I el pensament científic es fonamenta a partir d'unes pistes, o sigui, d'unes traces, d'una corroboració, contrastar les dades, i això és el que fa avançar el pensament i fa avançar a la ciència. Però resulta que, esclar, que si estem envoltats de gargamels i merlins, doncs al final ens trobem que nosaltres ens pensem que la màgia és una forma contrastable d'interpretar la realitat. Us dic això perquè creure que el fill analfabet d'un llaner que mai ha pujat a dalt d'una nau, ni té cap mena d'estudis, ni es coneix que sàpigués escriure, ni ha participat a cap guerra, arriba a Espanya i els reis catòlics el fan virrei, governador general, capità general, li donen una dinastia a les Amèriques, ell és el cap del fis reial, el cap de l'audiència reial, el cap dels exèrcits de terra i el cap dels exèrcits de mar. Això és màgia. Per què? És màgia perquè tenim els càrrecs i els nomenaments de virreis, i tots els nomenaments de virreis no es fan ni a pagesos, ni a ferrers, ni a sabaters, ni a llenyataires, ni a carreters, ni a botiguers, ni a teixidors. Són membres de la Casa Reial amb experiència militar, alguns d'ells són diputats, alguns d'ells són governadors, ja tenen un esquema mental per dirigir el país, i molts virreis són els reis abans de ser reis, que es preparen per ser reis i per saber com funciona un país i poder-ne governar. Però en el cas d'en Colom és màgia. Per tant, som davant d'un pensament màgico-esotèric o som davant que la història la podem interpretar
amb una objectivitat científica i amb proves contrastades. Jo penso que la història no és una mena de joc de mans, sinó que són uns fets i d'aquests fets n'ha quedat molta constància. Però com és que si ha quedat tanta constància no ens ha arribat? Doncs perquè hi ha hagut tots uns interessos d'estat per anorrear els pobles vençuts. I aquesta és una de les preocupacions que jo tinc, perquè si realment nosaltres incorporem la nostra història tal com va ser, això transforma la nostra percepció de la realitat. No sé si ho sabeu, però està escrit en les lleis i està acceptat pels jutges que el valencià no té res a veure amb el català, la llengua valenciana no té res a veure amb la catalana. Quan en Raimon diu el vent, no sabem què vol dir. Aleshores, això és llei i ho tenim davant dels nostres nassos. En ple segle XXI ens diuen això, amb les antenes parabòliques, amb l'internet, amb els mòbils, amb les autopistes de comunicació i les autopistes d'Europa, amb el mercat comú, amb la investigació a l'espai, amb el Hubble. Ens diuen que el valencià i el català són dues llengües diferents i ho fan davant dels nostres nassos. També ens diuen que nosaltres no hem sigut mai una nació, i segur que ho heu sentit, que no hem tingut mai reis, ni hem sigut mai un regne, i que Amèrica era pels castellans. Ho fan davant dels nostres nassos, amb tota la serenor del món i amb tot l'argumentari científic. Bé, ho podem creure o no? Hem de fer un acte de fe o hem de fer un acte de pensament i de contrastació de dades? Jo penso que tenim prous recursos, ara, potser fa 30 anys no tants, però avui dia tenim molts recursos i molta informació, i avui us en ensenyaré moltíssima, que el que ens han explicat sobre el nostre passat és una llegenda, és una fabulació perpetrada a través d'un mecanisme d'estat que es diu censura, però que com que nosaltres aquest passat que teníem era molt diversificat, hi havia gent en tots els àmbits, en la literatura, en l'art, en el món de la ciència, en la navegació, en l'àmbit militar, en la religiositat, no han pogut tapar-ho tot. Aleshores, han quedat pistes, amics i amigues, el crim no és perfecte i en el lloc de l'assassinat sempre queden pistes. Jo he anat recollint algunes d'aquestes pistes i us les ensenyaré amb la voluntat que vosaltres quan sortiu d'aquí ja no digueu hi ha algú que diu, he sentit a dir, vaig llegir que un deia, m'han dit que deien que un diu, sinó que quan sortiu d'aquí, vosaltres i la informació ja sigueu una sola peça, una sola ànima i un sol corrent informatiu, energètic, vital. Aleshores, davant d'això, jo ja paro i us ensenyaré la informació que tinc perquè la compartiu amb mi i després que cadascú tregui la conclusió que vulgui. Mireu, també em diuen que no hi ha hagut mai censura en el món històric. Diu, sí, la censura s'aplicava en els llibres religiosos perquè no hi haguessin desviacions de la fe ni del dogma. Bé, però és que la història per mi és una fe. Si el que ens han dit ens ho creiem i no es pot supervisar ni es pot revisar, i a mi m'han dit que no puc fer el doctorat a la universitat, és que la història és una fe. No es toca, la història és com és, la història és la història. Hi ha un tio que diu no sé què, però la història és la història, això és fe. Perquè si no diríem, a veure, què tens? Ensenya'ns-ho, pensem-ho. Ei, nois, avisarien els doctors, els instituts, els mestres, seiem, parlem, debatem, i això no es dona. Aleshores, la història també és una fe. I com una mena de fe, doncs s'imposa. Però resulta que hi ha unes dades objectivables sobre les lleis de censura. Jo us en parlaré molt breument, perquè no és la finalitat aquesta és parlar de la censura, sinó que veieu que efectivament hi ha una legislació que permet agafar una obra i canviar-la. Reescriure-la, treure informació, posar-ne de nova, canviar els noms dels pobles, de les ciutats, els conceptes, fins que surti una cosa molt diferent. I aquí us he posat bàsicament un resum del que és la censura al segle XVI, que començaria el 1501. No sé si ho veieu bé, però si no ho veieu bé, doncs mala sort. El 1501, el decret... gràcies, sí. El decreto encíclica de l'impremta del papa Alexandre VI sobre què es pot imprimir,
què no, sota quins conceptes, etc. El 1502 hi ha una pragmàtica dels Reis Catòlics sobre el control de les impremtes i estampació de llibres en els seus dominis hispànics. El 1515 el papa Lleó X proclama una disposició suprema sobre la impressió de llibres, o sigui, com s'ha de censurar un llibre i a qui s'ha de donar permís perquè el pugui publicar. El 1524, Climent VII, la seva butlla Cena Domini, fa una proclama contra els llibres d'en Luter. El 1527 hi ha una cèdula reial de Carles I que prohibeix que es venguin o imprimeixin les relacions que va enviar en Cortés de les Índies, que són uns relats que aquest senyor fa de la conquesta d'aquelles terres, les envia aquí, les confisquen i es surten totalment reelaborades. El 1528-36, als concilis de Bruges, París, Canterbury i Colònia, es proclama la prohibició de tot llibre, paper, gravat, etc., que no hagi estat revisat per les autoritats competents. Fixeu-vos aquesta obsessió, hem de revisar-ho. Però revisar no vol dir revisar-ho, vol dir revisar-ho, censurar-ho, reelaborar-ho, i al final, quan surt, ja no sabem ben bé què ha escrit el censor i què ha escrit l'autor. El 1540 hi ha un edicte de Carles V contra les publicacions de diversos pensadors, com Luter, Wycliffe, Huss, Melanchthon. Es fa recollir l'obra, també, i en alguns casos no sabem què van escriure. D'altres ha quedat impresa amb petites variants del pensament original. Endavàntics. El 1540 hi ha el primer índex expurgatori de llibres. O sigui, jo m'imagino, o intento que us imagineu, millor dit, perquè jo ja ho sé, que clar, hi ha un llibre que s'ha de supervisar o que no es pot editar o no es pot vendre. I van els oficials reials a furgar per les cases, perquè hi anaven. Escolta, aquest llibre el vull, clar, la conversa és el propietari, no, aquest llibre jo l'he comprat, és legítim? No, que no és legítim, va, demostra-m'ho. Com es demostra això? Doncs amb una llista de llibres prohibits, amb el timbre de la Inquisició o del Consell Reial, i així se sap si aquest llibre és en aquesta llista, vostè no pot tenir. Per això, a partir del 1540 i tota la resta del segle XVI, XVII i una gran part del XVIII, hi ha aquests índexs d'expurgatoris de llibres que es diuen índex librorum hereticorum, l'índex de llibres dels heretges. El 1543 es publica també a París. Aquí es fa el primer, el 43, esclar, les universitats de París, la Universitat de París i nosaltres també pensem que hi ha d'haver uns llibres que es puguin llegir i uns que no, i uns que es poden tenir i uns que no, i fan aquest índex. El 48 i el 49, aquest índex es publica a Venècia i a Colònia. Al 56 hi ha unes cèdules importantíssimes perquè això és el que afectarà a tot el que després serà la literatura, la història, el pensament, la filosofia, la poesia als estats hispànics. Fixeu-vos, el 21 de setembre hi ha una reial cèdula de Felip I que prohibeix, entre d'altres matèries, la impressió de llibres que tractin d'Amèrica. O sigui, qualsevol llibre que toqui temes d'Amèrica és confiscat. Sigui el tema que sigui. No diu, fixeu-vos, que no diu Amèrica del Sud, Centroamèrica, les Antilles, el sud dels Estats Units. No, qualsevol tema d'Amèrica és agafat i reelaborat i reescrit. El 56, el 9 d'octubre, una reial cèdula també per la qual s'ordena als oficials reials dels ports americans que reconeguin els llibres que arriben en els vaixells i que recullin els que es troben a les llistes dels índexs de la Santa Inquisició, aquests índexs que us deia abans. Per això us heu d'imaginar una cosa com quan s'anava abans a Andorra, que tornaves a Andorra, allà, la Guàrdia Civil te feia sortir del cotxe, aixecava el capó o el maleter o la cadira, miraven, alguna cosa a declarar, en castellà, no? I tu deies que sí o que no, se't quedaven el tabac i jo he vist mil coses simpàtiques, cap cosa greu, però sempre algú havia de deixar alguna cosa. Doncs això, aquesta reial ordre és que fer el mateix, però amb llibres. Hi ha uns senyors en els ports, arriben als vaixells, mitges, sostenidors, mocadors, mitjons, calçotets, endavant. Un llibre, mirem. Aquest sí, aquest no, aquest sí, aquest no. Hi ha un cas, jo he llegit l'ordre d'un cas en què el Consell Reial envia dos oficials a buscar un llibre a Amèrica.